Ei! Hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. Ja era hora, una miqueta també, després del retorn al canal. Tenia ganes de tornar a gravar, però heu de saber que estic molt enfeinat i estressat també amb els projectes que tinc en marxa. I mica en mica ja us vaig comentar que us els aniria ensenyant. En aquest cas, però, us porto una demo d'un joc encara no sortit, que com podeu veure el joc està en català, i aquí l'opció de nou joc. Fantàstic, no demano gaire més. I el joc es diu Endling i sortirà el proper 19 de juliol, per tant, si ho podeu apuntar-vos al nom del joc, Endling, a veureu el títol del vídeo, i anar directament a Steam o esperar la seva versió en físic, que espero que també la posin. Però vaja, no us explicaré gaire res del joc. Com podeu veure, és un drama. A qui no li agrada el drama? Per favor. A mi m'encanta. Potser no d'aquest de plorar, però ens ho passarem bé igual. En principi som una guineu que ha de protegir els seus cadells del foc i de l'acció humana. I és una... de moment és el tutorial, aquesta part explica els controls. Com podeu veure, l'animació és bona, l'ambientació també. És un joc que val... quasi m'enxafa, cabron. El perill, desgraciat. Puto arbre. Com podeu veure, en qualitat és bona. Per tant, anem a veure com és l'estil de joc, les mecàniques, la narrativa, la història, aviam què ens poden explicar. La música és bona, també. Val, d'acord. Cap a l'altra banda, doncs. Mira, aquí se m'hagi per pujar. Molt bé, és scroll lateral, però... podem anar avançant, també, per altres camins. Ep. Val. Oh, de meu. Ja no hi ha. És Crispy Chicken. M'he pagat la nata. No sé si hi havia una altra solució millor per... no fer-me mal a la pota, sembla. Hòstia, puti. Perdoneu, ja sabeu que sóc mal parlat, però... veig una cosa a dalt... sembla una carretera, no sé, un punt brillant al dalt. No sé si és un fanal o és... col·leccionable, o no sé. És un fanal, una llum i ja està. Sembla sigui un... un alternatiu, no sembla? Mira aquí, per aquí poder pujar. Vinga. Va, aquí dec que ve de... escarbar o pujar per una altra banda. Mira, per aquí també. Veus, al nostre tutorial ja no m'estan ensenyant els camins. Cosa que està bé, perquè estàs acostumat a la vista. Hi ha un tio allà. Hop, drons també, mare de Déu senyor. Val, i ara què? Ah, per aquí. Val, m'he amagat. Això està bé. Sempre està bé. Thank you.
passa res. Oh, que petitons. Abans no hi eren, no sé si se'ls ha perdut pel camí o si s'han escapat o... Ah, espera't. Ah, que has de seleccionar un. Oh, Déu meu. I a quin voleu? Aquest m'ha agradat, és més Simba, no? Potser. Ah, pots editar. Ja m'està bé així, no sé, com estaven. Vinga, sí, està bé. Fa gaire bona pinta, no? Endling! Que seu el dia 19 de juliol a la botiga, com a mínim Steam. Vinga, va, amunt! Només pots capturar peixos i ratolins amb punts de sal. Val. Pots pescar i caçar també. Oi, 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 la primera nit, que serà un joc de supervivència. Aviam. Té de menjar pels teus cadells, fantàstic. Jo crec que no passarem de la primera nit, em sembla. Ai, aviam, si recordo, aquí podia baixar. Estic rastrejant preses. Cap avall. Vinga, cap aquí. Opa! Molt bé, sento el soroll d'una màquina també, eh? Bon dia. Ah, ja estava això. M'havia espantat, eh? Dic, oi, és... Ep. Ah, per amagar-me. Guai. Aviam. I el cau no l'he vist per allà, jo. Allà al fons. No? Ah, aquí. Val, i ara? Sí que és com mig supervivència, sí. Ah, quedat... Ah, hòstia. Supervivència més o menys. Perquè quan tornes al cau passa el dia. Però clar, mentrestant has d'anar fent altres coses o... Que és donar... Agafar menjar només o... De moment no trobo res. Epa, aquí no hi ha res. A veure, anar cap avall. Que torno a anar cap aquí. Què és això? Hem ficat el nas. Espero poder sortir per algun lloc, sí. Però aquí no hi ha menjar, sembla, eh? Doncs no. O m'envia com molt lluny.
Hòstia, tio, que ja es fa de nit, collons. Però aviam, doneu-me més temps, que no ha passat tanta estona. Que no ha passat tanta estona i moriran tots. Cap aquí, puja. Bé, almenys puc anar ensumant mentre corro, eh? Això és bo. Epa. Val. Potser hi ha un moment que trobes a faltar un o alguna cosa així, o com va? Ai, ai, ai. Oh-oh. Oh-oh. Fot bastant mals sons, això, eh? Per un casellet. Mare de Déu, senyor. No segueixis! Oh, que desgraciat. Ja els ho diu. Els rastres no duren per sempre. Hauré de perseguir el rastre del fill. Oh, que fills de puta. Val, i cap a on? Cap aquí. Vinga, som-hi. Guà. Fica't a dins una gàbia. Cap allà. Ui, se va passar de llarg una mica, eh? Va, fica't dins una barca, sembla. Va, deixem seguir. Ah, què dius, tio? Joder, no? Quina desgràcia. Ja comencem bé. Si al final entenc que els perds tots, no? Perquè... aquí tampoc hi ha. Hi he de trobar menjar. Ai, Déu. Si he d'anar encara més lluny que abans, però si no arribaré. Ja ho sé, de nit i tot. Ah, mira aquí. Apa. Molt bé, Arandur. Cuides molt bé dels teus quatre... tres fills. Bueno, té pinta que reduirà encara més el número, eh? Però... de moment es fa el que es pot. Només ratolins no l'he vist. Només he vist peixos, que ja està bé, però... ah! Me passo de llarg. Vinga, va, cap a dins. Altre cop? Una granota. Que marxen, tal qual. Ah, s'han fet més grans. Uiii.
Ah, això té pinta de drama, que trobaran el seu fill perdut. No pots guanyar si et barres ferida. Aquí hi ha combat, sembla. Oh, mira. Em persegueixen els... I com és que trobo altre cop el senyal del... Ah, que ara s'entra el meu. Ep, m'he passat de llarg. Sí o què? Anda. Mussol. Ens allunyem d'aquell... Va, sí que és com de supervivència rara. Però he perdut el rastre, de... Ah. Hòstia, santa. Ara es posen a jugar. Que m'ha dit, acaricia els teus cadells amb la cua. Però on està el... Ep. I tu qui ets? Estic barallant o estic guanyant o... No sé, què està passant aquí? Crec que donaré mitja volta. Tu! Va, cadells, marxem. Ah, potser volia que l'esquivés directament. Ja ve per allà, cabron. Una veu i guitarra? Què és això? Merda, oi? Sembla merda. Té, merda per tu. Va, marxem d'aquí. Aneu a buscar la veu. Va, anem. Hi ha un foc allà. Jo crec que l'he liat, perquè he perdut el rastre aquell de color lila, que hi havia el... unir dos rastres junts i el mussol... Això ja... Aviam si el trobo, per això, eh? Hòstia, però és que està la quinta forca al cau. Puc anar per aquí o què? Va, almenys el mapa està bé, perquè t'indica cap on has d'anar, cap on està el cau. Que la sensació que tenia al dir-me això de la nit és que... Ah, està bé. S'havia donat tota la volta altre cop, però no, realment no, no has de donar tota la volta, simplement has de... Agafar un... Ah, aquí està. Ah, per cap a dins tots.
saltar. Que aprenen també a saltar i cavar. Ah, està bé. A veure. Espera't. Veus el que poden fer? Està bé. Companys, companyes, crec que ho deixarem aquí, eh? Perquè veiem que cada cop, inclús la demo es va fent cada cop més grossa, vas descobrint noves coses, i això serà llarg, em sembla, eh? Mira, mira, aquí, per seguir una miqueta el rastre aquest. Va, no em deixeu enrere, eh? Intentarem perseguir-lo una mica. Però aquí es perd, tio. Es perd aquí altre cop i no sé per què. Espera't. Si vaig per aquí... Sí, s'he perdut allà, altre cop. Intentaré anar cap allà al fons, que hi ha com una espècie de llar de foc. No? No sembla? Un parany hi havia. Mira, sí, ja... No sé què és, això. Ah, són hospitals. Els nens, anava a dir. I aquí és per on anem al principi. I no sé si puc seguir per aquí. No, crec que no. Val, doncs hauré de baixar. Que macos, he de trobar menjar, per això. Hòstia santa. Vinga, petitons, no us quedeu allà. És el mateix bitxo d'abans, o què? Aquí hi ha un peix. Però sí, és el mateix caracol d'abans. Vinga, va, mengeu. M'emparto, doncs. Vinga. Ah, sí, ja s'ho mengen, tio. Està per aquí. Mira! Ah, l'ha venut, que cabron. Sembla, no? Sembla que hi hagi un altre cop. Ah, el tio allà està allà. Ai, ai, ai. Ja provem massa a la nit, per això. Cago en dena. Doncs és bon lloc per deixar la partida del gameplay aquí. Així, vaja, si voleu veure com segueix. Ai, haureu de comprar el joc o jugar a la demo. Aviam si us mola també jugar-lo.
A mi m'està molant molt, eh? Sí que em produeix el ser pare i tot això, em produeix certa... certa angoixa de perdre algun i no poder-lo recuperar més. Però ara em fa anar per aquí. Però per aquí no puc anar, tio. Ja veig aquest aquí al mig. Va, marxem. Pues cap allà, no? Vinga, vinga. Va, veniu. Que sí? Ah! What the fuck? Vageu corrents! Estic ferida. Oh, fills de Putin! Va, vinga! Hòstia, no m'esperava això, cago... No, puta, és una trampa! Però bueno, què està passant aquí? Ja que he saltat abans tan tranquil i ara va i m'enganxa. Va, que s'està fent de nit! Ves a peu cos més ràpid! No, baixa! No pugeu, desgraciats, allà us quedeu. Va, vinga. Esteu tots, segur. Mare de Déu, tu, quin neguit. Quin neguit, tu. Va, això no ha canviat. Hi ha un que sí que pot... que pot acabar. La resta salten, que ja està bé, però vaja. Oh, ui, sonets. Bé, doncs, companys, companyes, deixem aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat prou. Ja ho sabeu, si és el cas. Compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris i visiteu la pàgina del joc, que, com podeu veure, val molt la pena. Apa-siau!